Bona tarda. Benvinguts a la sessió en la que parlarem sobre la nova legislació en l'àmbit dels residus i si aquesta és un impuls o un fre a la innovació. Aquesta sessió és la darrera sessió dels Innovation Days que estem organitzant conjuntament Acció i l'Agència de Residus de Catalunya en el marc d'aquesta nova iniciativa que tenim de la creació d'un clúster en l'àmbit dels residus i que va avançant amb l'objectiu que aquesta organització sigui una realitat a finals d'any o inicis de l'any vinent. Aquests dies hem tractat diferents temes que han anat des de les tecnologies com el blockchain, models de negoci, coneixement de centres tecnològics i diferents àmbits. Volíem tancar amb aquesta sessió per a conèixer una mica, tenir aquesta visió de futur de la mà d'experts. Moderarà la sessió la Pilar Xiva, que ja és directora de l'àrea d'economia circular de l'Agència de Residus de Catalunya. Moltes gràcies a tots. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí. Encarem, tal com ha dit l'Anna, la darrera de les sessions dels Innovation Days. Avui parlarem de legislació. La legislació, aquells que esteu en el món dels residus, que m'imagino que sou la gran majoria dels assistents, sabeu que estem vivint un moment apassionant ara mateix de canvi normatiu. Tenim una sèrie de directives europees que estan en plena transposició a l'estat espanyol. Tenim una llei en elaboració també a Catalunya, una llei que pretén ser una llei ambiciosa sobre els residus, sobre els recursos. Tenim lleis a altres zones, altres àrees d'Espanya, com a les Illes Balears, que també han marcat un canvi en la legislació de residus. Tenim directives futures que s'estan discutint a Europa, com per exemple la directiva de piles i bateries, que dona realment un canvi molt important sobre l'enfoc enfocant bàsicament el que és el producte per evitar els efectes negatius un cop es converteixi en residus. En resum, doncs estem vivint un moment de canvi, un moment de transició a nivell normatiu i en la sessió d'avui el que volem fer és analitzar com impacta en positiu i en negatiu la normativa que tenim ara i les normatives que estan venint envers la innovació. Sovint veiem o pensem que la legislació a vegades pot ser un fre per la innovació i a vegades hi ha empreses i entitats que volen innovar, volen canviar, però hi ha un marc normatiu a vegades massa rígid que els impedeix aquesta innovació. Però al contrari també ens passa, no? A vegades la normativa pot ser una palanca, un impuls per la innovació perquè ens està oferint un horitzó, uns objectius per d'aquí uns anys que actuen com a catalitzador definitiu per aquesta innovació per poder aconseguir aquests objectius. Avui reflexionarem sobre tot això. Abans d'entrar a presentar els ponents, jo volia fer una mica una reflexió sobre el que entenem com a innovació, perquè molt sovint pensem o podem pensar que la innovació, estem parlant només d'innovació tecnològica, de coses molt complicades, de molta investigació i tal. I voldria recordar que quan parlem d'innovació, segons el manual d'Oslo, això es defineix com la introducció d'un nou o significativament millorat producte, bé o servei, d'un procés, d'un mètode, nou mètode de comercialització o d'un nou mètode organitzatiu. Per tant, quan parlem d'innovació no només parlem de producte, parlem de servei, però també parlem de com ens organitzem, de com comercialitzem, de com processem. Per tant, hauríem de tenir una visió bastant àmplia sobre el que és la innovació. Les activitats d'I+D han de tenir un element de novetat en forma apreciable i la resolució d'una incertesa científica i o tecnològica que s'aconsegueixi nous coneixements o que s'utilitzin coneixements adquirits per idear noves aplicacions. Aquest és el marc, d'alguna manera, teòric sobre el que volem reflexionar avui. Per una banda, el que és la innovació i sobre com impacta la normativa en positiu i en negatiu per impulsar aquesta innovació. Per fer-ho tenim un panell absolutament de luxe. Crec que és un absolut privilegi disposar dels companys de taula que ara us presentaré. Vull agrair-los per començar a tots ells la seva disponibilitat a aquestes hores una miqueta intempestives. Començarem a presentar-los un a un i farem un debat obert, sense presentacions, en què intercanviarem impressions i visions de cada un d'ells. Us vull recordar també que teniu la possibilitat, dins del vostre accés, de l'apartat de Q&A, de preguntes i respostes, de si teniu alguna pregunta a fer a algun dels ponents, alguna apreciació, algun comentari a fer, doncs, si tenim temps, en principi, al final del debat, obriríem la possibilitat de fer aquest tipus de les preguntes i els comentaris que tingueu per part del públic. Començo a presentar cada un dels ponents. Començarem amb la Maria Passalacqua. És cert que els presentaré, però que jo crec que la majoria d'ells són coneguts per tots vosaltres.
La Maria Passalacqua és la directora del Club EMAS, que, com sabreu, és una associació privada sense ànim de lucre que promou la millora ambiental mitjançant el sistema d'ecogestió i auditoria ambiental de la Unió Europea. Ella treballa des de fa més de 20 anys en gestió ambiental empresarial en diversos sectors i és membre, entre d'altres, del Comitè d'Experts EMAS de la Unió Europea. Benvinguda, Maria, i moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Continuarem amb la Rosa García. La Rosa García, ella és llicenciada en Biologia i doctora en Educació per la Sostenibilitat i membre investigadora del grup de recerca emergent complex de la UAB. Té més de 20 anys d'experiència. Tots aquí tenim quasi tots més de 20 anys d'experiència. Han passat volant, però és cert. En l'àmbit dels residus i el consum. I ella actualment és la directora de ReZero, que és la Fundació per la Prevenció de Residus i el Consum Responsable. A banda, doncs, forma part de diferents taules, com és el Consell de Sostenibilitat, el Consell de Consum i la Taula de Contractació Pública de Barcelona. Moltes gràcies, Rosa, per acompanyar-nos en aquesta sessió. Continuarem amb en Jordi Oliver. Ell és doctor en Ciències Ambientals i Premi Extraordinari de Doctorat per la UAB. També és Corporate MBA per ESADE i des de 2009 és soci fundador i director executiu d'Inèdit, que és un estudi d'ecoinnovació estratègica que acompanya empreses i organitzacions en la seva transició cap a l'economia circular. Gràcies, Jordi, també per acompanyar-nos. I finalment, presento el meu company Francesc Giró. Ell és graduat en Enginyeria Agrícola per l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona. Treballa a l'Agència de Residus des de l'any 93, fa molts anys també, quasi 30, Francesc? I actualment és el director de Planificació Estratègica de l'Agència de Residus i jo diria alma impulsora i inspiradora de la futura llei de residus i recursos de Catalunya. Moltes gràcies, Francesc, també per acompanyar-nos. Molt bé, doncs, si us sembla, començarem fent una primera ronda d'opinions. I el que us volia demanar és, des del vostre punt de vista, aquí tenim diferents perspectives. No? La Maria ens pot representar les empreses compromeses amb la sostenibilitat. La Rosa García ens representa més el punt de vista d'un grup ecologista. En Jordi Oliver, doncs, com a consultor i també treballant amb moltíssimes empreses. I finalment, en Francesc Giró, com a representant de l'administració, crec que tenim una bona... un bon caleidoscopi d'opinions. No? I el primer que us volia demanar és, des del vostre punt de vista, com veieu com aquesta normativa actual que tenim, aquestes normatives que s'estan cuinant en diferents graus d'avançament, no? Vull dir, la llei espanyola es preveiem que es pugui aprovar aquest any, la llei catalana va per darrere, la llei balear es va aprovar ja fa uns mesos, directives que venen d'Europa. Com veieu que aquestes directives estan impactant o impactaran enfront a la innovació? No? Quina és la vostra opinió? I si us sembla, fem una primera ronda d'opinions, començant per la Maria, quan vulguis. Vale, gràcies, Pilar. Bueno, jo crec que, com tu deies, és un moment interessant perquè estan passant moltes coses i ara potser l'important és aconseguir que aquestes coses que estan passant vagin en la direcció en la que tots volem o que ens ajudi, no?, a tots avançar cap a una economia més circular. Jo crec que el marc legal és important, és una oportunitat per innovar, el propi marc fa que passin coses, però també és veritat que potser tenim una dinàmica que fa que moltes vegades sigui un fre i així també ho percebem moltes empreses. No? Nosaltres, des del Club EMAS, vam dur a terme un projecte d'economia circular en el que volíem identificar quins materials generen les empreses que no els aprofiten i que acabaven gestionant-se com residu i que, en canvi, podien ser un producte, un material que altres utilitzen. I no estic parlant de subproductes, sinó estic parlant de coses que tenen una funcionalitat tal qual com són, com una cadira, una capsa de fusta, o un pot de plàstic, etc. Coses que són objectes, no? I que, de fet, havíem trobat que escoles, entitats ambientals, socials, etc., compraven aquests béns per als seus projectes, no? I llavors, a nivell social teníem un malbaratament de recursos totes les bandes, no? De recursos materials, energètics i econòmics. I, clar, què ens trobem? Que la pròpia definició de residu, que és sobre la que es basa tot, és una definició que potser anava bé fa molts anys, però que avui en dia, si tot el que qualsevol substància, material, producte del qual ens volem desfer o estem obligats a desfer-nos, entra tot. No? I llavors, potser al llarg d'aquests anys s'ha fet una interpretació massa tancada en la qual
tot això que jo com a empresa genero tot dels meus outputs i que no és producte meu, tot entra en un calaix que es diu residu. I això és pervers, perquè fins i tot va en contra del propi esperit de la normativa, que és prevenir els residus, que no es generin. I llavors, si tu automàticament tot el que no és producte teu li poses una etiqueta que diu residu, doncs aquí no tenim espai per fer altres coses. I automàticament entra en una gestió amb un transportista, gestor autoritzat, uns canals establerts, etcètera, etcètera. I per tant, la part de la prevenció i reaprofitar aquests materials, jo crec que queda mutilada des de l'inici. I malauradament tampoc no s'ofereix un marc o una garantia per a les empreses de poder aprofitar aquests materials, donar-los o el que sigui, sense tenir una cobertura legal adient, no? Perquè la interpretació que es deia fins ara era tu, com que això és un residu, no li pots donar a un que no sigui un gestor de residus. Llavors, això és sembla una tonteria, però en el fons també, més enllà de no permetre reaprofitar aquests materials, també mutila una manera de fer a les empreses. I això és una cosa que nosaltres hem vist, i és que quan una empresa té un material que el vol gestionar com a residu, l'agafa, el porta al seu magatzem de residus, el llença a un contenidor amb unes determinades condicions, etc etc. I a partir d'aquí és això de residu i va un camí, no? Quan les empreses comencen a dir no, aquestes capses no són per llençar, no són residu. Això servirà per fer caixes niu a una entitat o per una escola o per taller de no sé què, etc. Automàticament s'engega una manera de fer dins de la pròpia empresa, no, operativa, que és molt diferent. I és que això no està destinat a llençar-se, no va al contenidor, va a un lloc que ha d'estar protegit, que no s'embrutin, que no es facin malbé, que estiguin en bones condicions, perquè si deixen de perdre aquestes característiques, pues sí que seran un residu, perquè ja no es poden reaprofitar, no? Llavors, per una banda, hi ha una gestió molt més acurada d'això. Per altra, la pròpia empresa i el personal de l'empresa comencen a treure d'un flux més gran de residus, encara que sigui una capsa de fusta, ja no la poses a fusta, que és molt ampli, sinó que estem parlant d'unes capses en concret que serveixen per fer capses niu i l'extreus d'aquest flux. I llavors l'empresa comença a estudiar per què generem aquestes capses, quan les generem, d'on venen, cap on van, què en fem, etc etc. I justament en aquest exemple de les capses, l'empresa que generava aquest residu ha aconseguit eliminar-lo o reduir-lo molt, perquè ha començat a estudiar aquell en concret. L'ha extret, ha posat llum sobre aquell material que tenia i ha començat a treballar. Ha engegat tota una sèrie de mecanismes interns i de relacions amb els proveïdors per treballar-ho. Per tant, és també una innovació, no? en la forma de fer i de treballar a l'empresa. I tot això ho perdem quan tot ho posem en un sac i li diem residu i agafa un canal directe del qual ja no perdem d'alguna manera la capacitat de fer coses interessants, no? Llavors jo crec que en aquest sentit, bueno, ara per ara la definició del residu continua sent la mateixa, però potser tenim unes ulleres, no? Una manera de llegir aquesta definició més adaptada a la nostra realitat, i potser encara que sigui la mateixa de fa més de 20 anys, potser aprendrem a interpretar-la millor i en el sentit de tot el cos normatiu, no estricte de la definició. Perfecte, Maria. Passem a la Rosa, si et sembla. Ens dones una miqueta la teva visió. Sí, primer, això, agrair-vos també la possibilitat de compartir aquest espai amb totes vosaltres. Nosaltres des de Reserva una mica el que hem intentat fer una mica exercici de pros i contres en l'aplicació de les noves normatives. Com dieu, estem en un moment, no? on s'està accelerant moltíssim justament aquest nou marc normatiu. No? Vam viure una aprovació d'una directiva de plàstics d'un sol ús amb un temps rècord. No? Estem, no? també ja amb l'aplicació de la llei de residus balear, amb una llei que just acaba d'entrar al Congrés de Diputats. No?
no? I amb l'esperada també nova llei de residus de Catalunya. En aquest sentit, nosaltres el que valorem és que cap a on avancen aquests, justament aquests nous marcs normatius, no? Sembla que és una mica en deixar d'una banda, en avançar, en deixar la idea de la societat del reciclatge, no? Que ens ha acompanyat durant les darreres dècades per poder avançar cap a la societat residu zero, no? I quan plantegem una societat residu zero, no? Vol dir que estem interpel·lant gairebé a totes, no? A tots els passos de la cadena de producció, no? Des de l'extracció dels recursos, a com materialitzem aquest producte, com el dissenyem, com el posem a la venda i quina gestió en fem d'aquest producte una vegada esdevé residus. No? I en aquest sentit nosaltres veiem com diferents opcions, no? d'innovació, facilitats i dificultats, no? amb aquests diferents processos. Hem intentat fer una mica en les normatives que ja hi ha aprovades i una mica veient cap a on van aquestes noves normatives estatals o catalana, poder fer una mica d'exemples, no? d'aspectes positius i negatius des del punt de vista de la prevenció de residus del consum responsable, no? que és la funció de ReZero. Clar, en aquest sentit, per exemple, no? la directiva de plàstics europea, no? I nosaltres pensem que ha sigut un punt justament de veure, no? cap a on evoluciona aquest nou model de consum i, òbviament, no? per a determinades empreses un factor importantíssim d'innovació a l'hora d'haver-te, no? d'adaptar doncs, a la prohibició de determinats productes, buscar quines són les alternatives, no? de llarga durabilitat, de circularitat, de reducció de la toxicitat també d'aquests productes, no? pensant en els sistemes, en els ecosistemes naturals, aquàtics, terrestres. No? Aquí, òbviament, hi ha una importantíssima feina d'innovació per part de moltes empreses, no? I també pensant justament en els nous espais de circularitat, no? Quan des d'Europa se'ns planteja, no? S'ha de promoure la reutilització, hem d'establir objectius, instruments més ambiciosos de reutilització, no? Quan ho hem vist també aplicat a nivell de la directiva Balear, nosaltres aquí també veiem un important, no? Justament un important cap d'innovació a l'hora de pensar aquests nous circuits de circularitat. Pensem en envasos, no? que és com l'exemple més paradigmàtic, però estem pensant en molts altres fluxes que també estem veient que s'han de començar a posar solucions sobre la taula. Em refereixo, per exemple, al tèxtil. No? Quin circuit de circular, no? Anem a fer per promoure la reutilització, per promoure la llarga durada d'aquests productes i també com ens associem. No? La Pilar plantejava, no? Innovació també és com plantegem els processos. Doncs aquí pensem que també hi ha una gran oportunitat, no? de les empreses, no? i això la Maria en sap molt, d'organitzar-se, no? de fer aquests, no? aquestes cooperacions per poder veure de quina manera podem gestionar conjuntament aquests recursos. No? Després també a mi m'agradaria posar un exemple molt concret que fa uns anys era impensable. Crec que tots tenim a la ment algunes fotografies, no? d'impacte de determinats plàstics a fauna aquàtica. Doncs a partir de la llei Balear es va aconseguir, per exemple, no? que les empreses innovessin amb les famoses anelles de plàstic. I una cosa que semblava molt difícil, doncs, i poso un exemple d'AMP, per exemple, doncs va treure al mercat balear doncs no? aquests conjunts de paper cartró per poder agrupar els envasos primaris. No? I com això es pot, no? Estendre a tots els territoris. Jo penso que això és, no? I a més ho vam veure també en un anunci, no? com l'empresa podia fer justament, no? d'aquesta innovació, segurament no pretesa, si no hi hagués una normativa darrere, de poder posar en el mercat aquesta solució. No? Les monodosis també, no? doncs tenim constància, no? d'empreses que ja estan investigant, estan treballant amb nous contenidors de gran format, no? també amb plantejaments de reutilització, de rentat i de tornar a posar en el mercat aquest tipus de productes i aquí també veiem no, que hi ha marge d'innovació. Amb el tema de la responsabilitat ampliada del productor, que també ens marca Europa, determinats productes que es van posar en el mercat sense tenir en compte quin haurien de ser els circuits de recuperació, poso, per exemple, les càpsules de cafè, doncs també gràcies a una normativa específica no? i l'impuls que des d'Europa s'està donant, doncs hem pogut veure no? els primers sistemes no? de responsabilitat ampliada del productor per determinats fluxos que fins al moment i per la normativa existent se'ns escapaven. No? I nosaltres després, no? quan parlem de futur, no? pensem que aquesta és una línia que també segurament les empreses hauran de començar a desenvolupar. No? De quina manera assegurem recuperar aquests fluxos i de quina manera recuperem tots aquests productes. I altres
exemples que jo crec que el Jordi segur que després el desenvoluparà, però és el cas de la servitització. Quan estem avançant, no?, cap a una societat residu zero amb poca generació de residus, a casa nostra, a Catalunya, ja ens consta que hi ha, per exemple, diferents marques d'aigua que estan avançant en aquest nivell, no? Oferir l'aigua mineral, aquesta aigua de qualitat, sense generació d'envasos, no?, a través d'altres sistemes. Això pensem que clarament és, no?, és un impacte d'innovació interessant. I després també a nivell de fiscalitat ambiental. La futura llei estatal estableix un impost específic sobre els plàstics d'envasos de no reutilitzables. Esperem també que la futura llei catalana també pugui incidir, no?, en aquests aspectes, en temes de comodulació. Per nosaltres, si darrere hi ha una normativa que encareix determinats productes que pel seu impacte, no?, que pel seu impacte puguin estar penalitzats, permeteu-me, a nivell econòmic, això pot ser una motivació perquè també el sector, les empreses optin per materials, i que per nosaltres la gran innovació jo crec que seria la simplicitat i l'eficiència, no?, en l'ús de recursos naturals. I d'altra banda, alguns dels aspectes negatius, no?, que podíem també observar de l'aplicació de les actuals directives, una cosa que per nosaltres ens preocupa, per exemple, de vegades és la falta de concreció en alguna de les mesures, no? I això ens podem remetre, doncs, a l'aprovació, que això l'Agència de Residus ho coneix també molt bé, no?, perquè va ser innovadora en aquest sentit, en la regulació de les bosses de plàstic, no? I quan des d'Europa no es va regulant les bosses oxodegradables, en aquell moment, no posem el focus en aquest tipus de producte i hem d'esperar una dècada pràcticament, no?, fins a poder-li posar solució, no? Llavors, aquí pensem que hi ha aspectes que no s'acaben de cobrir i que això segurament dificulta, no?, que el sector econòmic pugui avançar, no?, amb solucions efectives, no? O dediquem molts recursos a una cosa que després resulta, no?, que pot tenir uns components perjudicials també pel medi ambient. I ja per acabar, jo m'agradaria posar també dos exemples concrets, és el tema de la reciclabilitat, no? Parlem d'avançar, de complir objectius de reciclabilitat, però ens falten instruments. Si des d'Europa se'ns demana, doncs, avançar en un objectiu del 90% de recuperació dels envasos, però les mateixes normatives no ens estableixen o no ens ajuden a avançar amb els instruments que puguin ser més eficients, com el sistema de dipòsit pel tema dels envasos, nosaltres aquí sí que veiem una dificultat, no?, de com poder avançar en aquest tipus. O quan parlem de la reciclabilitat, i això el Gremi de Recuperadors de Catalunya en sap molt perquè ha estat treballant molt intensament, no? Qui estableix aquesta reciclabilitat, no? Qui estableix quina és el reciclatge de qualitat, no? D'on tenim aquests instruments, com podem fer, on són els recursos, no? Aquí pensem també que les empreses tenen un important marge també d'innovació. I ja per últim, a mi m'agradaria posar un cas concret d'un nivell normatiu. Nosaltres, des de ReZero, aquest darrer any hem estat treballant per l'impuls d'un pacte per la reutilització amb el sector del comerç i la distribució de Catalunya. També observant justament això, una mancança a nivell normatiu, que és el tema de com podem fomentar, no?, la reutilització en una societat que cada cop està més sensibilitzada amb aquest punt. Doncs quan vam començar a treballar en aquest projecte, també la participació de diferents administracions, com l'Agència de Residus, justament el que vam veure és que un dels hàndicaps més importants que tenien els grans supermercats de Catalunya per impulsar la reutilització és el tema de que a nivell normatiu com està coberta la responsabilitat si ells accepten, doncs, que vinguin a comprar amb un envàs o amb un tàper, no? Doncs aquí tenim també un forat a nivell normatiu que després cal treballar, no?, i mirar de quina manera, no?, en el nostre cas mitjançant acords voluntaris, podem avançar. Si tinguéssim una normativa, i esperem que en el futur així sigui, que ajudi justament a implicar en aquest sector en la recuperació de la reutilització, i estableixi clarament quines són les responsabilitats per part del consumidor, per part del comerç, doncs segurament seria molt més fàcil, no?, haver pogut avançar en prevenció de residus. Molt bé, Rosa, moltes gràcies per aquesta primera aportació. Passem, doncs, amb en Jordi Oliver. Vosaltres, com a experts en ecoinnovació i que esteu tractant diàriament amb moltes empreses que tenen ganes d'innovar, de fer coses diferents, ens pots donar també la teva visió, sisplau. Sí, molt bona tarda i moltes gràcies per la invitació. És un plaer, doncs, poder participar en aquests Innovation Days del clúster de residus, que esperem, doncs, que l'any vinent ja sigui un clúster, no?, formalment constituït i amb tota l'empenta que ha de tenir. Jo estava escoltant les meves companyes, no?, que m'han precedit, i firmaria les seves intervencions. Intentaré donar una altra perspectiva, no?
Nosaltres, quan treballem amb empreses, ara portem ja 12 anys treballant especialment a Catalunya en projectes d'ecoinnovació, hem fet més de 400 projectes amb més de 300 clients i, per tant, bueno, comencem a tenir una visió una mica del que està passant, no? Sempre parcial, però bueno, ja comença a ser una visió una mica rica. Jo que el que detecto és que, en general, quan treballem en projectes d'ecoinnovació, d'innovació, hi ha poca fricció amb la normativa. És a dir, que la majoria de projectes està en un àmbit de mecanismes voluntaris, no? On la normativa te la mires una mica de lluny. De fet, nosaltres no som experts en normativa perquè, bueno, l'has de conèixer per algunes coses, però en general, jo diria, la majoria de projectes estan en un àmbit completament de voluntarietat i de millora i no queden afectats per normativa en cap àmbit. No? Estic pensant, no sé, projectes d'ecodisseny d'envasos, doncs aquí hi ha molt recorregut sense xocar per enlloc. Sí que és cert que quan parles d'innovació, i tu, Pilar, ho has introduït molt bé a l'inici, no? Quan parlaves que això, la innovació és la creació, el desenvolupament, la implementació de nous productes, nous processos, nous serveis, aquí hi ha tot un marge de treball que les empreses individualment poden dur a termes i que depenen de les seves decisions i de la seva estratègia, però hi ha un altre percentatge important dels canvis que depenen de l'entorn on aquestes empreses treballen i competeixen. No? La regulació és un element més, un aspecte més d'aquest entorn. Però n'hi ha d'altres que són molt importants també. No? El fet de tenir proveïdors que t'estiguin doncs, oferint solucions més sostenibles, més circulars, com les vulguem etiquetar. Però l'existència d'una oferta doncs, de solucions més sostenibles és fonamental perquè l'empresa també pugui avançar. L'acceptació per part del mercat, el món financer i el món de l'assegurança, no? Els asseguradors, entenguin els nous models de negoci circulars, apostin per això i inverteixin. Que hi hagi formació, que hi hagi recursos humans, no? Persones capacitades, formades per dur a terme noves tasques. I, per tant, la regulació el que sí que té és que afecta tot això, no? I que és d'obligat compliment. La resta, tot el que opera dintre del mercat, són tot relacions doncs voluntàries. La regulació té la particularitat que no és voluntària, sinó que és d'obligat compliment. Però què ens passa? No sé, treballem, per exemple, empreses del sector bellesa, cosmètica, higiene, no? Que es plantegen, són uns grans generadors d'envasos plàstics per sabons, xampús, etc. No? Treballes amb ells i proposes canvis, com avançar cap a nous formats, no? Perquè al final, ja, quan treballem en l'ecodisseny podem fer les coses menys malament, no? Hi ha un moment en què dius, escolta, deixa de fer el xampú líquid, anem a fer un xampú sec. Que podem fer xampú sec? Sí. És una opció, és un altre format. M'elimina completament, no? La tipologia d'envàs, és a dir, és molt més disruptiu. Què passa? Barrera. No hi ha una acceptació al mercat. Aquest xampú sec, en els canals de venda, no? de gran consum, això no fins avui, potser avui canvia, no té sortida. I, per tant, el fet que no hi hagi acceptació al mercat és una forta barrera a aquest tipus d'innovacions. La venda en granel és perfectament viable i legal i possible, però aquells distribuïdors que avui estan venent en granel, a part d'aquells que són superespecialitzats en aquest format, però altres superfícies, supermercats, que també comencen a oferir granel, et diuen, això no ho venem. O sigui, forma part del discurs, ens va alineat, però aquí aquest dosificador no baixa. No? Això no ho hem de reomplir. Problemes també d'acceptació de mesures com l'eliminació de plàstics en la fruita o la verdura. El típic cogombre que va embolicat un a un amb un film plàstic. Supermercats que l'han eliminat, i no un, sinó diversos, que et comenten, és que quan no hem eliminat aquest film plàstic hem baixat vendes un 30%, perquè si el cogombre està una mica marcat d'haver-lo manipulat, té una ratllada, ja no el vol ningú, i augmentem el baratament alimentari un 50%. No? Per tant, el que passa amb la regulació és que actua sobre unes relacions, no? Des del proveïdor, el protagonista, aquí l'empresa i el mercat, que no són lineals, no és causa-efecte. I quan intervé la regulació, cal conèixer molt bé, cal conèixer molt i molt bé aquest status quo abans de voler-hi intervenir, perquè si no hi ha rebots no previstos. No?
Per exemple, sí, i això segur que ho teniu més que reflexionat, eh? No estic aportant res que sigui nou, però si tenim una regulació, com és la llei de residus que està al Congrés, doncs que introduirà una taxa sobre el plàstic verge que es posi en el mercat, això farà augmentar la demanda, no?, de plàstic reciclat, de RPETs, etc. Si no hi ha producció local d'aquest RPET, la s'haurà d'importar. I probablement l'efecte rebot, és a dir, haver d'importar aquest material de l'estranger serà més impactant que haver utilitzat el material verge, no? I, per tant, cal ser molt conscients d'això. Com controlem la traçabilitat? Avui ja ens estan demanant empreses que ja es volen anar cap aquí, tenir envasos amb el 100% de RPET, t'ensenyen uns papers, no?, conforme el seu proveïdor els certifica que allò és un material RPET, que és un PDF que els hi ha passat, que té la credibilitat que li vulguis donar, però que allò és molt dubtós, no? Per tant, aquesta traçabilitat és imprescindible i la regulació és difícil que tot això pugui englobar. Qüestions de canvi tecnològic. Obligar un canvi tecnològic si no hi ha el finançament darrere per poder-lo fer. Obligar a granel, com una llei francesa que s'està tramitant, que vol obligar que el 20% de les grans superfícies comercials ofereixin venda a granel. El primer que vaig fer, quan ho vaig llegir, dic, ostres, aviam el trade-off que hi pot haver aquí entre eliminar envasos, que a mi sembla bé, o augmentar amb el baratament per l'altra banda, no? Aviam, si això té acceptació, serà fantàstic. Si això no té acceptació, podem tenir unes pèrdues per l'altra banda. En general, i per anar concluint aquesta primera intervenció, crec que, fins i tot des de l'òptica més liberal, en l'àmbit del medi ambient, de la sostenibilitat, és imprescindible la internacionalització de costos. O sigui, el que estem parlant és que hi ha una sèrie de costos d'extracció de matèries primeres, d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, de generació de residus, de destrucció de la biodiversitat, que no estan assumint les empreses productores i tampoc els consumidors. Aquest cost no queda internalitzat en el preu i, per tant, cal la intervenció de l'administració. És un cas, diguéssim, clàssic i gairebé unànim on cal la intervenció de l'administració per fer aflorar aquests costos i internalitzar-los. Perills que estan sortint i coses que han passat aquesta setmana. En el cas de sortint de residus, però bé, en el cas del canvi climàtic i dels mercats d'emissions, es va posar en marxa un mercat d'emissions a nivell europeu, els ETS, per fer aflorar els costos de les emissions de gasos d'efecte hivernacle en alguns sectors que estan regulats. Això ha fet pujar el preu, entre altres coses, de l'energia, de l'electricitat. Aquests dies se n'ha parlat moltíssim, no? Ha pujat el preu de l'electricitat, entre altres factors, un d'ells, no?, per l'augment del preu del CO2. Si la resposta de la mateixa administració, que ja sé que no és la mateixa administració exactament, però des de la ciutadania, no?, l'administració em posa una taxa al carboni i l'administració després em baixa l'IVA per contrarrestar aquest efecte d'augment de preu. Però no, si hem pujat una taxa al carboni és per estimular les energies renovables. Si després l'administració em torna a baixar artificialment el preu, m'està trencant tot l'estímul i més hagués valgut no crear aquest mercat ja des del bon inici, no? Per tant, la coherència entre els diferents nivells de l'administració també és imprescindible, perquè si no, els que estem fora, no?, i l'empresa que és receptora d'això no entén res. Diu, quin és el missatge que m'estan enviant? Perquè m'estan enviant des d'Europa un missatge, des d'Espanya un altre, des de Catalunya un altre, i llavors, al final, aquesta coherència, no només discursiva, que això hi és, sinó després en els fets també i en la regulació i en les accions al dia a dia, és fonamental, perquè si no, el context aquest que us deia, que està format per molts agents, queda molt despistat. Molt bé, Jordi. Moltes gràcies per les teves reflexions i acabem aquesta primera ronda d'opinions amb en Francesc Giró, que ens donarà més el punt de vista des de l'administració, en aquest cas l'Agència de Residus. Endavant, Francesc. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta interessant taula rodona, aquesta sessió de reflexió al voltant de si la legislació esdevé un impuls o pot ser un fre a la innovació. L'avantatge de ser el darrer en participar, doncs, és que hem escoltat totes les intervencions i jo m'atreveixo pràcticament a subscriure la totalitat d'arguments. En tot cas, intentaré complementar algunes consideracions que s'han pogut fer. I jo crec que, una mica per la perspectiva, això segurament és extensible a la legislació en el camp mediambiental, però en el cas dels residus, jo crec que és evident que la legislació
pot esdevenir un freu, pot esdevenir un impulsor, no? Un impulsor de canvis, no? I probablement convindreu que, per exemple, si em remeto a la llei de l'any 93, la llei de residus, el fet que aquesta llei en el seu dia incorporés una cosa que per a molts ha estat una qüestió pràcticament incontrovertible, no? És a dir, l'obligació de la recollida selectiva dels residus orgànics. Probablement això, el fet que es posés aquesta fita, no? Aquest objectiu, aquesta obligació, de forma clara, a la llei de l'any 93, i que això hagi estat reforçat, per exemple, amb normativa de fiscalitat dels cànons i retorn de cànons, doncs probablement podria explicar perquè Catalunya avui està on està i altres comunitats autònomes d'Espanya doncs estan en una situació molt més endarrerida. No? Encara alguns estan qüestionant si això és important que fer o no, quan recentment, l'any 2018, la directiva europea doncs no només ho ha establert de forma obligatòria, sinó que a més ha establert uns objectius de reciclatge que seran impossibles d'assolir si no es dona aquest pas ferm en relació a la recollida del residu orgànic. Ho dic perquè és un cas, crec, emblemàtic de dir probablement la legislació doncs, sovint doncs, ha de donar aquests... no ha de quedar en un àmbit merament, diguem-ne, doncs, de recomanacions, que sovint peca d'aquesta manera de fer, ja que això, doncs, això sí que crec que, francament, doncs, només per aquells ja convençuts o que saben avançar-se en els temps que han de venir, doncs pot fer reaccionar, però que quan les coses es deixen prou clarament escrites, doncs, evidentment, són signes de canvi i de transformació. Aquest era un exemple, però podríem parlar de molts altres exemples, no? És a dir, si ens anéssim al camp de l'eficiència energètica o de la producció d'energia i consum d'energia, no? L'impost del sol el que va suposar i recentment doncs, aquest aixecament de l'impost del sol el que està suposant en aquests moments, en els darrers anys, doncs, d'impuls de l'extensió de l'ús de l'energia fotovoltaica, de l'eficiència dels sistemes de les plaques, de les bateries, etc. Per tant, és a dir, exemples n'hi ha molts, no? Per tant, jo crec que com a administració tenim l'obligació de, quan legislem, fer-ho d'una forma que sigui útil, que sigui diguem-ne, que serveixi per alguna cosa, no? Si legislem simplement perquè toca, però no donem certs passos endavant, ni ho fem de forma prou clara, doncs probablement el que estem fent és perdre temps i recursos i oportunitats, no? Quan la Maria ha parlat al principi d'aquesta qüestió doncs, que ha esmentat, ha estat molt discreta, però en el fons estava parlant d'un projecte que teníem, que estàvem treballant molt il·lusionadament entre Club EMES i l'Agència de Residus, del que va arribar a ser i estava tot preparat i previst d'un pacte per reutilització i que doncs, no va poder prosperar probablement per un problema de manca competencial, però sobretot d'un marc legislatiu que no ens donava cobertura a poder anar a certs passos. No? Quan la voluntat hi era, els esforços que van fer tots plegats perquè això tirés endavant, teníem ja ho teníem tot a punt, i finalment això no va poder reixir. Per tant, cal un marc legal, segurament, un marc legal que reforci i que doni senyals inequívocs de cap allà on s'ha d'anar. No? I si, a més, són capaços de concretar, doncs molt millor. Per tant, espero Maria, doncs que pel bé de tots i del país doncs, i de les empreses i dels recursos, doncs que el proper marc legislatiu que tindrem a Catalunya doncs ho permeti. No només ho permeti, sinó que ho impulsi. No? Del que ha comentat la Rosa, per descomptat, doncs podríem subscriure tot el que ha comentat. Jo simplement aquí sí que he de dir que jugarem una mica amb desavantatge perquè parlem de la llei balear, de la llei estatal, que són documents que han estat fets públics i malauradament jo no puc parlar de la llei catalana, tot i que la conec, perquè hem estat directament, i la Vila també, directament partícips en la seva elaboració, dir-vos que aquesta llei ha estat acabada de redactar aquest mes de maig, però doncs encara no ha estat feta pública, no? Tot i que potser avui m'atreveixo a fer algun spoiler d'alguna qüestió vinculada a la innovació. Però és evident que serà substancial i, per descomptat, subscric i coincideixo plenament amb el Jordi en el sentit que els canvis depenen de molts factors. Ell els ha esmentat i no el repetiré,
i la legislació n'és un d'aquests. Ara, jo crec, sí que crec fermament, i sovint la legislació, com s'ha pogut demostrar en molts àmbits, arriba tard. En alguns casos, efectivament, arriba el punt adequat, el punt ideal, no? Però sovint arriba tard, i arriba tard com a reacció al que està passant. Les dinàmiques, la població té unes demandes, uns neguits, les empreses comencen a moure's i la legislació encara està dormint, diguem, a l'espera de que doncs, hi hagi un marc que ho faci possible. Jo crec que doncs, la legislació és francament imprescindible. El que sí que potser com a administració tenim l'obligació de fer una legislació al màxim de precisa, de clara, que no deixin les coses a interpretació. Ja sé que tot es pot interpretar, però quan menys ambigüitat, millor. I sobretot, que no abusi del voluntarisme, no? Dels enunciats que queden bé, sinó que ha d'arribar a concretar i quan convé ha de posar o ha d'establir el marc d'obligació, els marcs preceptius perquè les coses es moguin. I si hi ha la conjunció dels elements legislatius, d'un moment doncs, en què la societat doncs, probablement té una sensibilitat, té una preocupació també, i per descomptat les empreses no són alienes de tot això, ho hem anat veient aquests darrers anys, no? Doncs entre uns i altres segurament podem fer que tot plegat vagi avançant en el sentit que voldríem. I evidentment el camp de la innovació aplicada a moltes qüestions, no només el tema de residu, la nostra llei doncs no va de residus, va de residus i justament perquè sabem que això tenia una limitació fonamental que és que, ja se n'ha parlat, no? En el moment que el com ha d'haver residu, però si no ha d'haver residu, aquí també això ho hem d'abordar i, per tant, la llei tracta de recursos, no? I tracta els recursos des de la seva obtenció fins a la seva, diguem-ne, la seva vida útil d'aquests recursos en la forma i estat en què sigui, l'eficiència en el seu ús, el seu consum, la seva producció, i, per tant, arreu serà camps abonats per poder aplicar la innovació. I la Rosa i el Jordi n'han explicat alguns casos. Per tant, jo crec que anirà sortint al llarg de la conversa. Perfecte, Francesc. Doncs, si us sembla, fem una altra ronda perquè ens queden 20 minutets de sessió. Passa molt ràpid el temps amb aquests ponents tan interessants. I ara us demanaria que féssiu un exercici d'imaginació i un exercici més propositiu, no? Imagineu-vos que us estiguessin escoltant les persones que estan redactant les lleis, aquestes lleis que estan per aprovar-se, imaginem això, i m'agradaria que des del vostre punt de vista doncs, intentéssiu fer una proposta sobre aquells punts més importants que considereu que haurien d'incloure aquestes lleis per tal de ser favorables, no? I fer realment aquesta palanca cap a la innovació. Comencem per la Maria un altre cop, sisplau. Vale, gràcies. Sí, jo crec que potser per una banda jo demanaria al legislador que en la legislació, o sigui que acompanyat a la nova legislació, també hi hagués una estratègia de comunicació de màrqueting de la pròpia llei, no? És a dir, per lligar una cosa que ha dit abans el Jordi, hi ha més elements, més factors, més coses en la societat, no? I per tant, publicar una llei i disposar d'elles no fa tot per si mateix, necessitem més coses. I moltes dels exemples que hem vist abans, que han explicat la Rosa com el Jordi, ens falta el canvi cultural perquè passi el que volem que passi segons la llei, no? I llavors, si no acompanya, si la llei no s'acompanya amb una comunicació, amb una sensibilització, amb una manera de canviar els hàbits del dia a dia de totes les parts interessades, això vol dir les empreses, els fabricants, l'administració, a tots els nivells i la ciutadania, doncs al final continuarem, encara que la llei sigui fantàstica, continuarà a ser cuixa perquè el seu impacte no l'assolirem el resultat no serà el desitjat, no? Llavors jo crec que això ha d'estar intrínseca en la pròpia llei. I potser també una altra cosa és quan definim una legislació intentem, segur, la gent que s'hi posa intenta que sigui el més clar possible, el millor possible, etc. Però les coses evolucionen molt més ràpid del que evoluciona la llei i el Francesc ho ha dit, no? Traiem molt, cal canviar una llei, tocar-la, això és una feina important i triga molt de temps, que hi hagués un mecanisme que permeti
definir un, fer proves pilot, explorar vies, treballar alternatives a les coses, perquè això ens permet a tots entendre millor quan se'ns presenti un problema, una cosa que no està recollida en la llei, una cosa que s'escapa perquè avui era una cosa i demà és una altra, no? Poder-ho treballar i treballar-lo a benefici de tothom, perquè si com aquesta iniciativa, diguem que ha esmentat el Francesc, que havíem treballat, hauríem tingut la possibilitat de recollir dades, de veure de quin material s'estaven parlant, de quines empreses, de quins fluxos, cap a on anaven les coses, cap a on venien, i seria un win-win per a tothom, fins i tot per la pròpia administració, que tindria dades, no? Que altament no en té, les empreses perquè trobarien, veurien cap a on estem anant i que hi ha un recolzament per anar en aquesta direcció i, evidentment, la societat i el medi ambient en general. No? Per tant, potser les lleis haurien de tenir un mecanisme àgil que ens permeti... La llei també ha d'innovar i cada cop els cicles d'innovació són més ràpids, més curts, no? I la legislació no ho és. Estic pensant que hauríem d'haver incorporat en aquest debat algun lletrat, no? Que sembla que no en tenim cap aquí, no? Perquè els termes llei i mecanisme àgil em sembla a mi que són una mica contraposats, almenys sí. Per ara, no? Vull dir, tant de bo algun dia aconseguim un mecanisme legal que ens permeti, pues, això, anar adaptant a les lleis a la realitat, que cada cop canvia més ràpid, no? Com tu has dit, Maria. Molt bé, Rosa, doncs, si ens dones una miqueta la teva visió. Doncs jo he intentat fer un exercici de 5 prioritats. Els que ens coneixeu sabeu que tenim moltes més, però hem intentat aquí concretar en 5. Jo estic d'acord amb la Maria, crec que hi ha una cosa transversal que és la comunicació, la gestió o l'educació per a la sostenibilitat a nivell conjunt de la societat, i crec que aquí ens falta molta pedagogia en l'àmbit dels residus encara. Nosaltres pensem que el que necessitem és en aquesta Carta als Reis això, aquest marc normatiu que ens permeti avançar cap a aquesta societat a residu zero. Llavors, per nosaltres imprescindible és potenciar la prevenció, i amb això pensem que hi ha molt marge d'innovació realment per avançar amb la prevenció. Nosaltres, i aquí podem generar debat, Jordi, nosaltres és importantíssim innovar en la desplastificació dels aliments per raons de generació de residus innecessaris i també per raons de salut pública, no? Tot el tema de la toxicitat, ja em comentaven que la Unió Europea endarrereix 2 anys més el tema de la nova directiva de productes químics en contacte amb els aliments, però això vindrà, trigarà 2 anys més, però vindrà, llavors totes les normatives van confluint, no? en la mateixa direcció. Per nosaltres demanem a Catalunya i a l'Estat, i on sigui, sisplau, el 20% de productes a granel, com a França, que el malbaratament i la generació de residus en vasos ha anat creixent en paral·lel. Per tant, jo crec que el problema del malbaratament ve més del model productiu, segurament, no? Que no pas de l'ambassada, però això ho podem discutir un altre dia en un debat. Per nosaltres demanem granel i demanem també, òbviament, reutilització. Innovant aquests models de negoci que abans comentàvem, no? Amb la servitització, ho estem veient amb la SEAT, ho estem veient amb la mobilitat, ho estem veient amb el tèxtil, no? Ho veiem, com dèiem abans, amb el tema de l'aigua, no? Poder consumir aigua mineral sense haver de consumir els envasos. I pensem que aquest segurament és un àmbit important, no? A nivell de canvi de model de negoci en aquest sentit. Segon, en reutilització, i coincideixo amb el que deia el Francesc, necessitem objectius i mesures concretes. I una mica ja fugir dels potenciaràs, es promourà, no? Tot això per establir ja mesures concretes, i també pensem que amb una llei que siguin modulables i quantificables amb el temps, establint objectius, doncs, no? No a 2030, 2050, sinó podem posar objectius, no? 2-3 anys, i poder establir també indicadors per veure com evoluciona, no? Com dèieu, l'aplicació d'aquestes normatives. I si no funciona perquè el mercat no respon o perquè s'han de modificar, doncs que hi hagi marge també de millora. Amb el mateix model de negocis que dèiem, no? Pues també incloure en el model de negoci la reparabilitat, la reparació, com també planteja França, no? Doncs, garanties de 10 anys, no? Que hi hagi, doncs, material disponible, que això formi part també del propi negoci de les empreses. Per nosaltres és fonamental tot el que sigui el reciclatge de qualitat, no? Com podem avançar, no? En l'upcycling per evitar justament, no? Continuar amb uns sistemes que sabem que no, que no estan funcionant o que ens aporten una reciclabilitat de molt poca qualitat pel mateix sector productiu, no? En aquest moment que tenim de necessitat de recursos.
Per tant, això, innovació amb instruments, amb mesures, amb models de recollida. Això ho estem veient ara a la ciutat de Barcelona i ho estem veient també que cap al futur necessitem nous models de recollida i això les empreses de gestió de residus en saben molt i poden aportar també aquí moltíssima, moltíssima innovació. Després, per nosaltres, un punt important és innovar en fiscalitat. O sigui, fer malament les coses ha de sortir més car que fer-les bé. Per tant, no? Tot el que sigui fiscalitat, que pugui, no? Ecomodulació, que puguem realment apropar-nos a aquesta manera, no? de produir i de consumir sense externalitzar impactes, per nosaltres també hauria de ser una prioritat de les futures lleis. I ja per acabar, per nosaltres, innovació en transparència. Innovació en comunicació, en transparència i en traçabilitat. Tant en dos vessants. Respecte a la informació sobre els productes i les alternatives, abans comentava les bosses oxodegradables, però podríem fer el mateix exemple ara amb els envasos biocompostables o bioplàstic o compostables. Realment necessitem informació, són una alternativa o no, estem allargant el problema o no. Pensem que les empreses estan fent canvis segurament sense encara disposar de tota la informació i amb uns costos econòmics que estan assumint també molt importants. Però també comunicació, transparència cap a la societat. No? Els consumidors cada cop són més conscients, són més crítics amb el que estem consumint. Pensem que com a societat cada cop tindrem més aquest valor, que la salut jugarà també un valor importantíssim pel consumidor del futur, tal com ho estem veient. I per tant pensem també que les empreses també hauran de fer molta innovació en la transparència i en la comunicació. Molt bé, Rosa, moltes gràcies. Passem en Jordi. Què li demanaries a la Carta als Reis de la futura normativa? Aviam, faré una petita Carta als Reis, ja que tinc l'oportunitat, en la part de normativa. Després parlaré d'alguns altres instruments que crec que també l'administració té i que són molt, molt interessants. Primera cosa que demanaria la Carta als Reis. En futures normatives catalanes, com pot ser la llei de residus, intentar no repetir errors com els que estem veient amb la llei de canvi climàtic de la 7 de 2017, que diu, per exemple, entre moltes coses, diu que a partir de l'1 de gener de 2021, o sigui fa mig any, tots els productes industrials comercialitzats a Catalunya han de tenir el 10% de l'etiqueta destinada a comunicar la petjada de carboni. No, això està escrit per una llei aprovada al Parlament de Catalunya amb els vots a favor de tots els grups, excepte l'abstenció del PP, va passar pel Constitucional, però bueno, és una llei que va tenir una aprovació que tant de bo la llei de residus pugui tenir la mateixa, no? Perquè va ser gairebé unànim. Tanmateix, aspectes, diguéssim, tan rellevants, tan transformadors, i segurament que quan es van redactar doncs es veia que eren tan importants com comunicar la petjada de carboni als productes, això ni tan sols s'ha començat a desenvolupar res. Està tal com es va redactar el 2017. Clar, això no es pot repetir. És a dir, això no pot passar. És a dir, quan hi ha una llei, aquesta llei s'ha de desenvolupar. O està mal redactada o no està desenvolupada. No sé exactament on està aquí l'estòper, però això cal evitar-ho perquè genera molt de distanciament i desconfiança. No? Si el que diu una llei no ho aplica ni l'administració, no ho desenvolupa, el que ho ha de després aplicar a casa seva, doncs li genera molta distància. Per sort, no se n'assabenta gaire gent, però això s'hauria de tenir com a antecedent d'una gran llei que va ser molt celebrada i que després no s'està implementant. Crec que, també ho ha dit la Rosa, posar l'òptica en els models de negoci que incentiven l'ús o el servei per sobre de la propietat, que s'estan desenvolupant, que són incipients en sectors d'automoció, de moble, tèxtil, que aniran a més d'una forma natural, perquè crec que, o sigui, el mercat, la demanda, també en molts sectors té molt sentit amb l'encariment dels preus de les matèries primeres, anar cap a models on el fabricant no es vol desprendre d'aquell actiu, sinó que en vol retenir la propietat. Això ja ens porta de forma natural cap a l'economia circular, però la regulació, en la mesura que pugui incentivar-ho, afavorir-ho, fer que l'administració pugui adquirir també o licitar d'una forma que aquesta oferta de serveis doncs, també pugui entrar en aquest mercat més públic. Seria molt, molt desitjable perquè seria la forma que el sector productiu, d'una forma natural, d'una forma autoincentivada, incorporés molts principis de prevenció de residus.
que és on hem d'anar. És a dir, que la llei de residus no s'ha de centrar al fi de tub. Això jo crec que ho tenim superclar, no? Que hem d'anar a la producció. Però la producció pots anar-hi mitjançant la imposició o pots anar afavorint aquelles formes de produir i consumir que ja van alineades amb l'economia circular. Sobre altres temes, el granel que deia la Rosa. I tant que hauríem d'anar cap al granel. Sí, estic totalment d'acord, però alerta perquè cal diàleg. Hi ha aspectes doncs, que demà es podria escriure a la llei doncs, que el 20% de les superfícies comercials s'han de dedicar a venda en granel. Jo encantat, però alerta que les superfícies comercials doncs, segurament no estaran tan encantades, que els fabricants si poden triar vendre per aquí o vendre per allà, granel o no, o seguir fent, doncs el granel els portarà problemes de traçabilitat de lots, de la presència de marca en el punt de venda, que és molt important, l'acceptació dels consumidors. I segur que els que estem aquí en aquesta jornada d'avui, tots estarem, ens trobarem no? a les espai de granel comprant i direm, hola, bona tarda, Pilar, com estàs? Però volem anar al 100% de la població, no? I, per tant, cal, segons quin tipus de mesures, treballar-les molt amb el pacte. I crec que el pacte per la bossa, per exemple, seria un bon exemple de coses que ja han passat a Catalunya, que eren prèvies a la legislació, que ja introduïen canvis, però que hi havia aquest diàleg perquè cal escoltar les barreres, limitacions, dificultats, dubtes, diferents models de nivells de maduresa. De vegades no és que algú no vulgui, és que nosaltres portem 20 anys reflexionant d'un tema i algú s'hi va posar ahir. No? I, per tant, hem d'acompanyar perquè tota aquesta cadena de valor avanci cap a aquests canvis i si cal accelerar-los, doncs s'acceleren. Però cal aquest diàleg. Temes de ecomodulació, òbviament, és a dir, el qui contamina paga, sí. Però qui fa les coses doncs, també efectivament ha de pagar menys. No? La sensació és que la fiscalitat ambiental va apretant a tothom i potser no hi ha aquestes diferències entre qui contamina més paga més i qui contamina menys paga menys. Això s'ha d'incentivar i s'ha de promoure més. I després altres instruments, perquè no em vull extendre més perquè queda poc temps. El Francesc ha dit que la legislació arriba tard. Normalment sí, per la pròpia naturalesa de l'administració i de l'organització de la societat. Normalment l'administració i la regulació arriba més tard, quan una cosa ja està passant, però cal més treball conjunt, administració-empresa. Jo aquí, en un context més territorial més proper, territoris innovadors que ens emmirallem són, per exemple, és el País Basc. No? El País Basc sempre surt millor puntuat que Catalunya en els índexs d'innovació i el seu model de cooperació en l'àmbit ambiental entre l'administració pública i el sector privat doncs crec que és una cosa que ens hauríem de mirar allà, veure com, no sé si copiar o diguéssim, però és un model que és d'èxit, en el que la relació entre l'empresa i l'administració és molt fluida, és diària, és en base a projectes, és de compartir objectius, tenir visions conjuntes de país i veure com des dels diferents agents podem contribuir en aquesta visió conjunta. És molt més d'una missió, no? Anem junts a construir una missió. I després, òbviament, l'administració haurà de anar per darrere també regular, perquè no tothom serà pioners. Però aquest treball conjunt et dona un coneixement molt profund del que està passant, qui són els agents rellevants, que et permet regular millor, al meu entendre. La llei de contractació del sector públic també és un punt dramàtic per la innovació. El fet que hi hagi tantes barreres, diguéssim, a superar segons quins llindars de despesa fa que tota la contractació pública s'acabi atomitzant a contractes menors, no tota, però en gran mesura sí, i això dificulta fins a nosaltres com a consultors anar a veure l'administració com a client de projectes d'innovació ens és molt difícil. Perquè en un privat pots treballar durant mesos una idea de projecte i al final te la pot acabar contractant, amb l'administració no, això no passa. O sigui, al final la idea s'haurà de licitar, no? si passa segons quin import. I per tant, ostres, això crec que dificulta el fet de projectes d'innovació amb l'administració pel fet de la contractació, els mecanismes de contractació que són, bueno, s'entén per una banda, però tenen la seva cara bé, no? I sobretot posar ambició. Jo crec que l'administració hauria de tenir molta ambició i en lloc de fragmentar tantes accions perquè arriba molta gent, bé, dir, mira, escolta, hem fet el projecte Rewind, no? Amb l'Agència de Residus, amb Resero, amb Inèdit i altres agents, hem detectat que a Catalunya no hi ha plantes de rentat d'envasos. I això és una infraestructura que seria útil per moltes empreses que avui es plantegessin, mira, vull anar a posar al mercat envasos reutilitzables. Però és que no hi ha infraestructura de rentat. L'administració podria impulsar o
coinvertir en infraestructures clau d'economia circular per fer que aquests canvis tinguin lloc en la societat? O moltes vegades ens pregunten, com és que les empreses no aposten per un SDDR? La meva resposta sempre és que no existeix cap sistema on es puguin adherir. Si existís un sistema on es poguessin adherir, no? Ja sé que la llei ho contempla, és legal, no? Fins i tot és preferent. Però si jo avui tanquem aquest webinar, me'n vaig a, deixo la feina, em compro un ramat de cabres i poso a fer iogurts, m'hauré d'adherir a Ecoembes, perquè jo no podré muntar-me un sistema de devolució i retorn d'envasos només per mi. Per tant, aquí també hi ha un rol de l'administració molt important de fer que passin coses, no? Que catalitzin el canvi i que moltes més agents s'hi puguin sumar. I això va més enllà de la regulació. Però crec que va de tenir una visió i tenir ambició i posar els recursos, en lloc de repartir de 14.000 en 14.000, agafar un milió, no? I posar-lo en una cosa que tingui sentit. Gràcies, Jordi. Déu-n'hi-do, la carta al rei. Entre tots, estem fent una bona carta. Espero que us hagueu portat molt bé aquest any. Molt bé, Francesc, és el teu torn. Demanaria que no t'extenguessis molt perquè tenim un parell de preguntes que m'agradaria respondre ràpid. No sé si tu faràs carta al rei o faràs de rei, no ho sé. Jo em poso la corona del rei. Endavant. La llista de carta de reis que han fet, especialment la Rosa i el Jordi, jo diria, m'atreviria a dir que, si no tot, pràcticament tot el que s'ha esmentat queda recollit a la llei. Jo el que crec que val la pena és defugir de les bones paraules, sinó que arribar a concrecions. No? I per descomptat, la Maria ho ha dit, no? Una llei per molt bona que sigui, o per més ben feta que sigui, cal que hi hagi un substrat, cal que hi hagi un terreny preparat perquè hi hagi una receptivitat i una capacitat d'incidència i de transformació. I, per tant, per descomptat, tota la part comunicativa de sensibilització d'acompanyament és fonamental, segur. Cal també altres mesures, diguem-ne, no només legislatives, i el Jordi s'hi ha referit, diguem-ne, d'acompanyament. No penso només, però també en temes diguem-ne, de suport econòmic. Aquesta planta de rentat d'envasos seria un cas. De fet, fent un petit spoiler, doncs, ja a la llei catalana, a l'esborrany de llei catalana, hi ha un article específic que es dedica justament a la innovació, amb uns quants aspectes que ara tampoc no esmentaré, però sí que, per exemple, el compromís d'arribar a reservar una part del pressupost de l'agència amb mesures específicament d'innovació. Crec que és important, no només que hi hagi bones paraules, sinó que hi hagi compromisos ferms que en part diguem-ne, han de veure el suport econòmic. No? Però no m'allargo més, simplement dir que tot això que s'ha comentat doncs, queda recollit a la llei i que serà un encert, haurem de vigilar el que diu el Jordi, fer coses que després, si s'escriuen, que es puguin complir. Això no sempre és fàcil, perquè aquí intervenen molts altres factors, com tampoc no serà fàcil que aquesta llei que hem redactat i que recull la immensa totalitat d'aspectes que s'han demanat en aquesta carta dels Reis arribi a bon port. Ja no parlo només, diguem-ne, de la seva tramitació en seu parlamentària aquí, sinó el fet de que després, sabeu, va passar amb les Balears, doncs, que pugui haver-hi instàncies legislatives superiors que puguin veure-hi impediments, inconvenients o que trepitgem, diguem-ne, competències o àmbits que no ens pertoca. Per tant, això és una realitat que també haurem de saber reconduir o gestionar. Gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Abans de plantejar les preguntes, si algun dels ponents vol fer alguna rèplica al que hem comentat els altres, voleu fer breument alguna rèplica. I si no, us vaig plantejar una mica les preguntes que ens han posat al xat. La primera pregunta entenc que va dirigida a la Maria. No sé si podrà respondre, perquè ens pregunten si existeix una estimació de quin percentatge del material es podria treure de la definició de residus. Això és un tema molt genèric. No sé si potser en la prova aquesta que es pretenia fer o en l'àmbit de les empreses que estan del Club EMAS teniu fet algun tipus d'estimació, valorització o quantificació de què podríem estar parlant, Maria.
Sí, és difícil fer una quantificació perquè depèn molt dels tipus de materials i de cada empresa. Però sí que és veritat que ara per fer un exemple, hi ha una empresa del sector de l'electrònica que justament un dels residus que més el tinc aquí perquè el faig servir per a la tendinitis, no? és un icepack. Això pesa molt, o sigui, això és un quilo. És un gel i això serveix per transport en temperatura controlada d'una sèrie de materials, no? Llavors, quan arriben els components, els treuen i després això es llença i anava a l'abocador. Quan aquella empresa generava gairebé 2 tones o més d'això, no? Ara ha aconseguit, diguem, trobar sortida per al material, no? I això representa, si tu ho mires individualitzat, pues unes tones a l'any és un tema interessant, però la mateixa empresa, jo us ensenyo un altre material que també tinc per aquí, genera unes tires de paper en les que van uns components electrònics. Clar, això també en genera molt, representa el 10% dels residus que generen, però pesa molt poc, perquè és paper. Llavors, és difícil fer una estimació global. L'empresa, en canvi, de les capses de fusta, clar, la fusta pesa moltíssim també i en generava molta, per tant, eren moltes tones, no? Jo crec que en conjunt no es pot fer o ara amb les dades, amb la informació que tenim, però sí que està clar que en les empreses, si rasques, hi ha moltíssim material que efectivament es podria aprofitar, segur, en totes les empreses. Gràcies, Maria. Després tenim un parell de preguntes que potser podríem ajuntar amb una. Francesc, ens demanen, sembla que en algun foro s'ha parlat d'una possible figura de l'inici de condició de residus que podria estar recollida a la futura llei catalana i ens pregunten si podem una mica ampliar, no? Perquè, i l'altra pregunta que hi ha és què ha de passar perquè un residu es consideri legalment producte i es pugui comercialitzar com a producte, no? I ens pregunten si això ho deixa clar la llei, no? No deixa clar quina llei es refereix, però entenc que es refereix a la normativa en general. No sé si podries fer una mica de resposta. Sí, a veure, hi ha un seguit de circumstàncies del dia a dia que de vegades fa molt difícil entendre com ens estem complicant tots plegats la vida, no? Si ens agafem estrictament el que diu la definició de residu, és aquella obligació de desfer-se d'un residu, no? La necessitat després o considerar allò un residu. I, en canvi, com ha dit la Maria, moltes vegades el propietari d'aquell residu voldria perfectament que allò no fos considerat un residu, sinó que allò se li pogués donar una nova vida, allargant-li, reutilitzant-lo, aprofitant-lo d'alguna altra manera. I, per tant, això és una cosa, a menys que jo sàpiga, no resolta fins ara en els diferents marcs normatius, europeu, estatal ni català, no? I justament per aquesta qüestió, l'esborrany de llei que tenim redactat ha previst justament un article específic que és, tal com es comenta en el xat, doncs, inici de condició de residu. És a dir, intentem plantejar un seguit de casos, de casuístiques, de circumstàncies en la que hauríem d'entendre que allò que teòricament tot portaria a considerar que allò és un residu, doncs que no ho acabi sent i, per tant, que no estigui sotmès al marc normatiu de residus, no? I, per tant, que permeti fer amb aquell material, recurs, producte, substància, doncs alguna cosa que no estigui subjecta a aquest marc normatiu de residus. Això va en la via d'un ús eficient dels recursos, en la via de l'economia circular, en la perspectiva d'allargada la vida útil d'aquells materials, productes, etc. Per tant, aquest és un dels molts articles innovadors de la llei que confiem doncs, que pugui ser útil i ajudar a resoldre algunes d'aquestes circumstàncies. No? I respecte a la darrera pregunta, quan un residu es pot considerar legalment producte, és a dir, quan perd la condició de residu. Bé, aquí tenim un altre, i això sí que està establert en la normativa europea i transposada en marc estatal, que és la fi de condició de residu, és a dir, quan aquell residu doncs ha estat subjecte a uns processos concrets de reciclatge, no? I s'obté un material que compleix un seguit de requisits, de característiques, de prestacions, de capacitat d'incorporació en el mercat, doncs si es compleixen tots aquests condicionants, es pot legalment desconsiderar-lo
residu i passar a ser producte. Però per això ha d'haver-hi un mercat, per això ha d'haver-hi unes circumstàncies que fa que doni garanties, no? Doncs aquell material reintroduït en el mercat doncs, no genera ni riscos presents ni potencials en el medi ambient, en la salut de les persones, etc. Per tant, abandona el marc de la legislació de residus, però entraria a estar regulat en el marc dels productes i, per tant, per exemple, doncs, condicionat a doncs, normativa REACH o d'altres normatives de característiques d'aquells productes en concret. No? I per alguns d'aquests materials, doncs, no, la Unió Europea té regulat exactament doncs, quins són aquests condicionants, per exemple, doncs, per al paper o per alguns metalls o per altres materials, quan han estat objecte d'un procés de reciclatge i aquell material que s'ha obtingut ja deixa de considerar-se residu i passa a ser producte. És un tema doncs, que donaria per molt, però que, en definitiva, doncs, està regulat no només per Europa, sinó que Europa també preveu que hi hagin diferents estats que puguin arribar a regular això, diguem-ne, a nivell del seu propi país i no a nivell europeu. No sé, Pilar, si vols afegir alguna cosa. Sí, simplement que l'altra alternativa seria una declaració de subproducte. Quan no va a través d'un gestor de residus i, per tant, no pot complir un reglament de fi de condició de residus, l'altra alternativa seria aconseguir una declaració de subproducte per aquell residu. No? Totes aquestes dues vies, tant la declaració de subproducte com la fi de condició de residus, parteixen d'una cosa que ja és residu. Jo crec que la major incògnita o la major dificultat és abans, no? En quin punt allò comença a ser residu. No? Aquest producte material que no és l'objecte principal de producció d'un procés productiu, per dir alguna cosa, fins a quin punt el podem considerar des de principi un producte i no un residu. No? I aquí crec que si aconseguíssim que la llei catalana aportés llum i mecanismes sobre això, només amb això ja seria doncs, realment un canvi molt, molt important. Tant de bo doncs, ho puguem aconseguir, no només això, sinó totes les innovacions que, com dius, tenim previstes. Estem completament fora de temps, el debat és apassionant, la veritat és que us agraeixo moltíssim a tots la vostra participació. Voldria dir que està clar que la normativa pot ser una palanca molt important. Tenim objectius ja a la normativa actual molt ambiciosos que no s'assoliran si no hi ha innovació, això crec que ha quedat clar avui. I tenim normatives que estan en curs que crec que encara ens han d'aportar més ambició i més objectius ambiciosos per incentivar aquesta innovació i a la vegada treure barreres administratives per fer possible que existeixi aquesta innovació. Em quedo amb una frase que va dir l'Alfons Cornell al principi d'aquests Innovations Day, a la primera sessió, que va dir que no cal ser Google per innovar, que inclús les empreses petites i mitjanes, de les quals a Catalunya en tenim moltíssimes, estan en una posició encara més favorable per innovar que les grans empreses, perquè estan molt més a prop dels seus clients, perquè coneixen molt bé les seves necessitats i el que és el mercat. I, per tant, des d'aquí doncs, animar a totes les empreses, a totes les entitats, les administracions que estem en el marc del concepte de residu-recurs, a invertir, a esforçar-nos en aquesta innovació. Tant des de l'Agència de Residus com des d'Acció, des del Govern de la Generalitat en general, tenim instruments per ajudar-vos en aquesta innovació. Tenim línies de subvenció, tenim línies d'assessorament, tenim acompanyament, tenim línies de finançament també a través de l'Institut Català de Finances per ajudar i acompanyar doncs, en el desenvolupament d'aquesta innovació. I no vull acabar sense esmentar específicament el clúster de residus. No? Justament, com s'ha dit al principi, estem fent ara mateix i durant tot aquest any el simulacre del que seria un clúster de residus. Creiem fermament que un clúster seria un element decisiu i significatiu per ajudar les empreses a innovar, a internacionalitzar-se, a augmentar la seva competitivitat en aquest sector i, per tant, des d'aquí fer una crida també a les empreses, a les entitats del sector, a afegir-se a aquesta iniciativa clúster de manera que puguem, a finals d'aquest any 2021, com tenim previst, doncs que realment aquest clúster de residus, o com s'hagi de dir, sempre diem que el nom no està ni molt menys decidit, sigui una realitat. Res més per part nostra. Moltíssimes gràcies a tots els assistents. Volia donar especialment gràcies a tota l'organització d'acció de l'Agència de Residus, especialment doncs, a l'Anna, a la Maria i a la Belén, que s'han deixat la pell en que això sigui possible. I res, moltes gràcies i continuem treballant tots plegats per fer possible tota aquesta ambició que hem comentat avui. Fins ara. Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda. Adéu, gràcies.